silenci i el farem curtet, vale? Perquè avui, gràcies a Déu, podem celebrar que un accident que va haver aquí a l'Ampolla va quedar la dona, que la van tindre que treure els bombers, però s'ha salvat. I llavors, aquest minut de silenci... Oh, per... Va sortir sola? No, no, la van tindre que treure els bombers. No, i van estar... no, va sortir sola. No, ella se li va anar, el cotxe se li va anar. Penseu que la carretera estos dies està molt perillosa. No estem acostumbrats a l'aigua. I cauen quatre gotes i això és un desastre. Ara anem a fer el minut de silenci rapidet, vale? Per estos accidents, que no me'n donem compte, però que fàcil són. Que acabi dels dinars, agafem el cotxe i on anem, perquè volem estar que el dissabte per dematí hi ha una trobada del món associatiu del País Valencià, mos han invitat per a que anéssim, i han invitat el moviment veïnal de la APSA. Per a nosaltres és molt important, en un moviment transversal que estem treballant des d'aquí, des de Catalunya, i on estem anant, fins a Alacant, treballar conjuntament. Per a nosaltres és molt important. Igual, el president i el vicepresident en tot moment ens van donar suport. Ells van aconseguir que 140 ajuntaments aprovessin el ple, algo que aquí no han pogut aconseguir, perquè no han pogut. Aquí no han pogut aconseguir que un ajuntament voti exclusivament el que nosaltres hem demanat. Han votat fins a 3 i 4 coses que són completament diferents. Per tant, nosaltres sabem que des de l'Hospitalet fins a Alacant és el primer pas per aconseguir l'AP7 gratuïta. I és aquí on ens hem de centrar. Ara no podem lluitar des de l'Hospitalet fins a la Jonquera. Primer hem de fer este tram. Per què? Perquè acaba el desembre del 2019. I sabem el que estan preparant. I vos ho hem dit des de fa 2 anys. S'està preparant, ells li diuen peatge bla, se li diu eurovinyeta, se li diu d'un munt de maneres. Però això vol dir pagar tota la vida. Per tant, anirem allà en una mentalitat que volem que les pròximes reunions que allí ara s'estan fent al País Valencià siguin per aturar ja d'una vegada aquestes propostes que han de que paguéssim tota la vida. Qui va seguint per internet se n'està donant compte que les nostres paraules ara es comencen a calar per allí pel País Valencià. Estan preparant el món del transport, una revolta, perquè, claro, allà també ho volen fer. Nosaltres som els primers que m'has començat a explicar el que és això. Fa 2 anys que ho estem explicant. I ara, a Burgos, ja se n'estan donant compte que el 2018, que s'acaba la concessió, ja també s'està parlant, primer, camions fora. I aquesta és l'obsessió que hi ha. I una vegada els camions ja els han ensenyat el camí que tenen que tindre, ells saben que la intenció és fer-ho tot. Són autopistes i autovies. Volen assegurar-se tota la vida. Per tant, nosaltres el que tenim que fer és una cosa clara, donar-ho a conèixer. I com ho tenim que anar a donar a conèixer? Doncs estos 170 talls. Estos 170 talls m'ho refirmen com un moviment veïnal transversal que no li importa dia i dia i dia. Nosaltres el que no podrem tindre són les televisions privades, no podrem tindre les públiques. Per què? Perquè aquí la millor pregunta que m'ha fet en 2 anys me la va fer una amiga meua i me va dir: qui és el nostre enemic? I el nostre enemic són tots menys vosaltres. El nostre enemic són els interessos econòmics que fan que el món polític
transforme la seva forma de pensar per defensar més les empreses grans i a nosaltres, que som els que paguem. Per tant, nosaltres, sense problema, explicar que els enemics són tots, mos és difícil. Per què? Perquè què fàcil quan tenen interessos fer vindre totes les televisions. Però bueno, també tenim un avantatge, les xarxes socials. Donem gràcies, també que poden vindre, que ho poden penjar. I que qualsevol persona, en qualsevol moment, ho pot veure i se'n pot donar compte del que fan i per què ho fan. Perquè uns veïns de les Terres de l'Ebre, uns veïns del Camp de Tarragona, uns veïns del Maestrat, estan dient prou. Però no ho estem dient per beneficiar-nos sols nosaltres. Ho estem dient que ens beneficien tots. Poder passar gratuïtament per una autopista que és nostra des del 1998 és una vergonya. És una vergonya que s'ha renovat tres vegades, ha estat tan malament a tres quarts. La setmana passada vosaltres vau demanar una moció. Aquí, en este tall de carretera, se va demanar que es fes una moció. I la moció que s'estava preparant, perquè vosaltres ho sol·liciteu, l'adelantarem. I vos l'expliquem ara. Perquè pensem que... A veure, nosaltres no som un moviment assembleista, com alguns partits polítics, que es té que votar i tant. No, nosaltres el que fem és escoltar i consensuar perquè allò li poguéssim donar una línia correcta. Què demaneu? Mocions? Vale. Però no anem a portar les mateixes. Anem a portar-ne una que volem que arribi també al País Valencià. Vosaltres, bon recordeu, aquesta carretera es tenia que desdoblar. Vosaltres, bon recordeu, que fa unes setmanes que vosaltres estem parlant del tercer carril. És això el que anàvem a demanar i ara és el moment. Però esteu donant compte que a poc anem intentant ficar coses, perquè si l'haguéssim presentat el primer dia ja mos he sentit que no. Tant que s'omplin la boca de que volen la AP7 gratuïta, el que anem a demanar esta vegada és que, en vez de gastar-se 1.800.000 euros en unes rotondes, en una partida, i 2.800.000 euros en l'altra partida, el que volem que facin és des de l'Hospitalet, pa cap baix, un tercer carril. Perquè tenen puesto pa fer-lo. Perquè no és car. Perquè és necessari. Que se'n donin vergonya quan vagin i diguen que no el volen votar i que no el volen fer un tercer carril. Què demanem en un tercer carril? A llocs hi haurien dos carrils i a lloc un. Ells volen per seguretat ficar-nos això. Si mos volen ficar això, el que mos tenen que donar és alternança de puestos, poder tindre dos carrils a un puesto o dos carrils a l'altre. Anar fent alternança, no només tindre un quilòmetre des de l'Hospitalet fins a Amposta, hi ha un quilòmetre només de dos carrils. De vinguda n'hi ha quatre. Nosaltres volem més quilòmetres, volem millor carretera. Ells la volen destrossar i nosaltres la volem millorar. I per què la volem millorar? Perquè estem pagant com s'està fent un altre tercer carril a llocs props de Barcelona. Per què? Perquè els paguem tots. Quants de carrils tenim a prop de Barcelona? Quants de carrils tenim a Girona? Quines inversions s'estan fent a Girona? I aquelles les paguem nosaltres. Això estem demanant que ho pague l'Estat espanyol, perquè la 340 és de l'Estat espanyol. I la AP7, que després li farà falta un tercer carril, també és de l'Estat espanyol. Encara que hi hagi gent penjant vídeos que no en té puta idea. I també vos recomano que no volguéssiu fer el no vull pagar. Lo no vull pagar fent-se el vídeo i dient, veieu com no es paga? Al cap d'uns dies vos arribarà una denúncia. Està aprovat el 2012 perquè tots els partits polítics se van baixar els pantalons, que no poden denunciar només la Guàrdia Civil, o els Mossos, o el Trànsit. No, senyors, a banda, vos pot denunciar una empresa privada que fica una càmera i aquella càmera no us serveix per endossar-vos una denúncia. Per tant, lo no vull pagar, no el féssiu. El moviment veïnal ho està dient des del primer dia. Si entreu en una empresa privada, s'ha de pagar. Per tant, dos coses. El que tenim que fer és recuperar-la. Perquè sempre estem dient que són uns ocupes. Són uns ocupes consentits. Estan consentint com una empresa està gestionant sense haver sortit a contracte
un territori que és vostre. A més, vos recordaré que es va utilitzar la 340. Se l'han quedat i la volem. Volem que mos la retornen. Per tant, nosaltres anirem allà al País Valencià, anirem a Alacant i vos garantizo que mos tracten així. El moviment veïnal, a veure, i m'endoro, vergonya, però és així. La Confederació aquí a Catalunya el que volia era absorbir-nos. Per què? Perquè ells no han defensat en cap moment el que nosaltres estem fent aquí. I des del País Valencià sí que s'està fent. Nosaltres no tenim fronteres, no tenim banderes, no tenim sigles. L'única sigla que hi ha és la dignitat, i la dignitat de les persones en tindre unes vies correctes, que no siguin negoci. Avui mateix vos està sortint que Florentino ha presentat la OPA d'Abertis, on les accions continuen muntant. 18 i pico, vos recordeu? Tot deu estar en crisi, tota l'economia està malament, però no patiguéssiu. Un 16% més li han donat que l'empresa italiana. I sabeu per què? Perquè saben que és negoci segur. Si saben tan segur que s'acaben les concessions, que no ho permetrien? No es gastarien tants diners. Però nosaltres els ho tenim que petar. I sabeu com se peten les coses? Aixecant el drap. Si no es parla d'un tema, la gent traga. Que s'han oblidat hi ha els personatges com Urdangarín o tants de famosos d'estos que hi havia dia que no menjàvem altra cosa? Quan a ells se'ls ho interessa, els temes desapareixen. I no tenen importància. Ells van sondejant poc a poc. Es trauen una notícia i la gent no para compte. Ah, doncs una OPA. I la gent diu, i això què és? I ara les accions, i ara... Senyors, igual com ara mateix. És que Abertis ara se n'ha anat allà. Qui va veient per internet, empreses d'Abertis també estaven domiciliades que tenien la seu social a Madrid. Però si això és el de menys. Si també vos vam demostrar en un extracte bancari a on un rebut bancari d'una persona que havia pagat del nostre moviment a la zona de Castelló, mos sortia que allí hi havia un país fiscal. Un país que es declarava que era unes isles del Pacífic d'Estats Units. I això ho vam denunciar-ho. Vam anar a la Guàrdia Civil. Al cap de 4 mesos, l'extracte bancari ja no ho trau, això. Però és que tots els altres extractes bancaris de tots els bancs espanyols no mos sortia cap. Només mos va sortir de ING. Perquè l'extracte, que l'envien des d'Holanda, quedava molt definit. Per tant, vés a saber aquestes grans empreses realment on declaren. Però bueno, no és el nostre problema. El nostre problema, primer, és que presentarem unes mocions a tots els ajuntaments demanant que li demanin a l'estat espanyol, ja que això a la millor ho faran. No? A la millor això sí. Doncs els ho demanen a l'estat espanyol que el que tenen que fer és agafar i enviar, com ells li diuen, instar. La paraula es diu instar. Que ve a ser... Com anar a cagar? Me sap mal dir-ho, però és així. És que cada vegada que se insta, al final no aclareixem res. Però bueno, ja que tant de sentiment tenen en el recolzament nostre, i com això no els farà quedar malament, doncs suposo que sí que instaran això. Instar, què demanem? Que hi hagi un tercer carril, que se suprimís que la intenció de fer rotondes i el que tenen que fer és un pont en un bon accés, i el que tenen que fer és que les carreteres, si són més segures, és perquè tenen més inversió. I és el que demanem des d'un territori. Des d'un territori que no han fet més inversió des de fa... Quants anys? Des que estava Paco? Franco era Cabo. Doncs és veritat. I ara ja toca, no? Ja toca. Ja que, a més, s'estan barallant, doncs que es barallen per pagar. A veure, qui dels dos governs se baralla per dir no, que ho pago jo. No, que ho faré jo primer. A nosaltres també ens dona qui ho faci. Perquè els diners surten de tots vosaltres. Nosaltres estem pagant la línia 9 del metro de Barcelona. Nosaltres estem pagant les M50 de Madrid. Nosaltres estem pagant tot i nosaltres aquí què tenim? M's. Però moltes M's juntes. M. Per tant, nosaltres aquí
ja que tenen la dignitat d'haver-nos ficat les empreses com les nuclears, com les químiques, com els castors, ja que ens doten d'unes infraestructures potents, el que ens tenen que dotar és de serveis també potents i des d'infraestructures de comunicació. El que fan falta és que nosaltres poguéssim rebre aquí gent, no llevar-nos gent. I el que ells volen és que des d'Hospitalet fins a Peníscola, torno a dir, des d'Hospitalet fins a Peníscola, aquí no passi ningú. Per això portem més de 2 anys tallant la carretera, donant-ho a conèixer, i ara també intentarem, a partir d'ara, fins a fi d'any, intentarem preparar una altra campanya de prevenció d'accidents. Per a nosaltres és molt important conscienciar. Una de les coses que esteu fent, i no vos doneu compte, és que molts se fiquen les medalles que gràcies a les línies contínues i gràcies a les rotondes s'ha parat l'accidentabilitat. Vosaltres també heu fet part de causat, possiblement, i aquesta sinistralitat també hagi baixat. Per què? Perquè es parla de la 340, se parlen dels talls, se parla de que hi ha gent que s'està queixant del malament que està. Hi ha gent que ha agafat una miqueta de coneixement quan agafa la carretera. I en això també sou partícips vosaltres. També hem de dir que un accident en un segon canvia els números. Este dia estava sortint la Domènec, que feia dies estava presumint de que hi havia pocs morts, i naturalment este cap de setmana passat ha sigut un desastre, desgraciadament. Esta setmana han hagut 9 morts, i això per a tots és el pitjor que pot passar. Sempre direm que la lluita sí que realment és pel 0-0. El 0-0 d'alcohol, el 0-0 de consumir drogues, però sobretot el 0-0 de víctimes a la carretera. Per tant, quan surten i es fiquen tantes flors que no hi ha tants de morts, el que hem de parar a compte també és en tindre unes bones carreteres, i nosaltres tenim mea culpa. La mea culpa per a nosaltres és fer un documental, fer algo més curt que l'altra vegada, perquè pugui arribar més i sobretot per les xarxes socials anar corrent molt, i és el nostre moviment dona un altre projecte de conscienciar la gent perquè pari de compte i que tornin a casa. Això és el que anirem preparant, i una miqueta, com aquell que diu, que se'n donin en compte que no som els que fotem follot només, els que estem tocant el nas, sinó que ho estem fent per una causa digna, com sort que no es quedi la gent a la carretera morta. Per tant, estos 170 talls, quan algú va i diu no serveixen per a res, us dic, serveixen perquè tinguin problemes per a fer unes rotondes que no són necessàries. Perquè el primer que van fer quan van presentar aquestes dos va ser anar al jutjat i denunciar-ho. Per tant, les pròximes tenen que estar ben fetes. Tot i en això, de les dos rotondes que van fer, una se passaven 400 euros de lo que legalment podien haver fet. El preu eren 59.931. Si són menys de 60.000 euros no feia falta sortir a concurs. Però senyors, un ha valgut 60.400. Ai, és que no podia ser tan barat. Ja us ho dic jo que no podia ser. Per tant, també estem plantejant a veure si també podem denunciar-ho perquè hi ha hagut una irregularitat. No són els 400 euros, sinó és la poca vergonya de fer una rotonda com van fer la d'Anna Pastor, que allò és un desastre de rotonda. Una rotonda que dona al seu Almacén, que han tingut que fer ells una sortida per a ells mateixos, i que a l'altra banda dona un camí que no hi ha ni camí. I l'únic que ficava al projecte, el vaig poder anar a veure, vam anar a la plaça dels Carros a Tarragona, ficava que la rotonda se feia per reduir la velocitat. I això és molt trist, que una carretera de 24.000 vehicles diaris de mitja, que això són molts de vehicles, hola jefe, en aquesta quantitat de vehicles estiguem fent algo que realment està prohibit. En carreteres de més de 5.000 vehicles diaris està prohibit fer interseccions al mateix nivell. Per tant, estem demanant... Com estem de temps? Falten 10 minuts. Ah, vale. És que sentia un petó. 5 minuts més aviat. No, és que havia sentit un petó. Ho dic per això, eh? Sí, la fiquem aquí i la repleguem, sí senyor. Vegues la picardia? Doncs bueno, el que estava dient... No ho sento, estava ben bé.
Vale. La rotonda, les, en carreteres de més de 5.000 vehicles diaris, està prohibit fer interseccions al mateix nivell. És a dir, tenen que ser o bé per baix o bé per dalt. Per què? Perquè es fica un perill a la carretera. Però en canvi, ells diuen que per seguretat se fan. Se contradiu la llei, no? Si hi ha una llei que diu que per seguretat no es pot fer, diu no, no, nosaltres no ens entenem que per seguretat ho fem. El tema de les lleis, aquí on doneu compte que cada un fica la seua. I si no, me la invento. L'important és fer... Nosaltres li diem com Joan Baldana. Veu el que feia Joan Baldana? El que li rotava la gana. Pues una miqueta és això. Quan un té el poder, fa el que vol. I a més se sent legitimat perquè diu que ho fa per bé nostre. Per bé nostre no és agafar i destrossar una 340 com s'està fent. El logo este de la 340 que té el nostre amic Pedro, este logo les comencem a taladrejar. Per què? La nostra intenció, sabíem que això anava per llarg. Vam sortir en este, que té José, AP7 gratuïta. Per què? Perquè sortir defensant això, sabem que és impossible. Però nosaltres necessitem les dues coses. Perquè si no tenim les dues coses, anirem a pitjor. Se volen carregar esta carretera. I només se la volen carregar per una cosa. Perquè si esta no funciona, funcionarà l'altra. I és per això, és tema econòmic. Per això vam sortir al carrer, per això vos vam demanar a vosaltres el vostre suport. Per això vam anar poble per poble a fer xerrades per explicar-los-ho a la gent. Per què? Perquè necessitàvem que vosaltres vos donéssiu compte que destrossen la 340 per diners. Perquè els ho interessa econòmicament. I això la gent no ho pot entendre. Per què? Perquè hi ha altres temes. Un dia vos parlaran com vos parlàvem de Marbella, vos recordeu de Marbella? O ve de Venezuela. Hòstia, en Venezuela, han portat una història en Venezuela. Pues tots temes, quan els ho interessa, que mos porten la realitat a cada puesto. Hi ha una gent a Múrcia que l'han inflat a galtades. L'han inflat a galtades perquè ja porten més de 2 anys reclamant que li van a fer una aberració. Han guanyat, eh? Tema de l'AVE. Han guanyat no. Els ho han dit que han guanyat. Vull veure-ho. Perquè que fàcil, també vos recordeu del tema del transvasament? Sí. Que fàcil, i sabeu què hem fet? Els conductes d'aigua. Per què? Perquè continuem fent com Joan Baldana. Sí. Hola. Hola. I és així. Ells agafen, va, diuen, sí, sí, ho farem així. Per què? Perquè quan tenen pressió mediàtica o venen eleccions és quan se fan tendres. Quan venen eleccions és quan agafen també estos logos. Que sí, agafen pancartes. Aquí no veig amb el poble. Alcanar, allà Alcanar va ser molt fort. Van agafar, van sortir i van dir, veniu en nosaltres. I van, no, no, que vineu davant. I anaven davant i els altres, els nostres quietos. I aquells mirant de reull, diu, no, no, aneu, aneu. Aneu, que nosaltres sortim quan volem. Que vosaltres aquí veniu quan volem. Perquè allà, moltes vegades, tenim la gent nostra allí al tall, i el polític venia, se feia el cel, anava a dinar, quan és a les 3 i pico, perquè d'aquí un temps ja sabeu que té el tall i a les 3 i pico. Per tant, la gent que està en el tall l'està fent per una causa, i és esta, és que mos volen destrossar esta carretera. I no hi ha ningú, a banda de vosaltres, que realment lluiti per això. Ningú li importa, mos manifestarem per 50 coses, però algo que és tan important per a nosaltres, com és una via de circulació, la que mos uneix entre els pobles, la que mos té que portar al metge, als hospitals, mos té que portar a les universitats, al treball, tot això no cal, no cal, anem pagant, és el que volen. Per tant, a altres puestos segur que això no us ho farien. A prop de Barcelona tenen totes les circunvalacions en unes carreteres de colla. Nosaltres aquí tenim la mateixa i cada vegada pitjor. Per tant, el logo que vas començar primer va acompanyar aquest. I a continuació és l'altre que vau veure, que fica no vull pagar, no, que fica vinyeta, pagar per l'ús, tarifa plana, i allí li fiquem no gràcies. Per què estem fent aquests 3 logos diferents?
perquè a poc a poc la gent se'n doni compte del que ve. Bé, estem lluitant per això, perquè realment mos fa falta allò, perquè l'altra pancarta que avui la tenen els nens és el futur que ells mos volen donar. El pagament per tota la vida. Per tant, no volen només que paguéssim per l'autopista, volen que paguéssim per les autovies. Per tant, una vegada l'autopista estirà a ple rendiment, que els camions aniran per allà, hauran de fer el tercer carril, perquè no donarà cobro. Perquè quan dos camions s'adelanten un a l'altre... 10 minuts. Vale? 10 minuts. Doncs això és el que passarà. I ells ho saben. I ells què volen? No, que així es construirem l'autovia. Si l'autovia serà de pagament, també. Per tant, el que tenim que aconseguir és este tercer carril aquí. I este tercer carril... A veure, quin alcalde mos diu que no? Bueno, segur que tant dona el que diguen. Perquè la paraula també que tenen no serveix per a res, i si no, que els ho diguen els transportistes. Els transportistes no es creien els vídeos que els vam ensenyar. Els vídeos que els ensenyaven que el mateix alcalde, que en ells els ho dia, que gratis per a tots, després agafava i dia vinyeta. I que els camions obligats per l'autopista. No se ho creien fins que els ho vam ensenyar. I quan els ho vam ensenyar, se'n van donar compte. Per això és tan dur. La nostra lluita és dura... Ves parlant, tu ves parlant. Vale. La nostra lluita és dura perquè quan els ho interessa utilitzar els moviments per a les seues campanyes electorals... Estem arreplegant, mestre. Quan els ho interessa, llavors sí que porten les càmeres, venen ells, fan la declaració, queden de conya... Però no patiguéssiu, que tot això no serveix per a res. Perquè la paraula d'un polític en campanya electoral és... És el mateix que posen-li els pañals al crio, que els 10 minuts estan cagats. Ells són del partit, lo que és el partit. La setmana que ve és a les 5 també, vale? De moment, fins que no mos diguin el contrari, farem estora. I gràcies també per haver vingut tots. Mos veiem. On anirem allà baix, intentarem espentejar aquesta gent. Us garantizo que mos estan tractant molt bé, però és que no estem lluitant només contra xitxarel·los. Estem lluitant contra molts de calés, eh?